tema de la tipología de seu festera. Diem les lletres. Ara anem a fer el sorteig de la demarcació del carrer Fallers. $37 i mig. El 9. El 6. No tinc número. Ah! El 1. El 0. I la comissió agraciada és... Perdó, m'he confundit. Ara anem a tractar el tema de les bandes. Això, i aquesta també, home, esta banda. Sí, eixa. Ara anem a tractar el tema de les seccions del Monument Fallers. Tinguent en compte ja els pressupostos de la falla, anem a dividir per seccions aplicant aquesta senzilla fórmula. El pressupost és igual a M C al quadrat que deriva a la raíz quadrada de la X al quadrat De lo que paga cada faller. i tot això deriva aquesta fórmula tinguent en compte. Els collons dels presidents. Bé, Aquí tenim un exemple. Un exemple d'un monument faller de secció segona aplicant la fórmula d'abans explicada. Però per 3 euros més, lo que és un gin tònic, podràs pujar a secció primera. Molt bé. Això és la fórmula, la coneguda fórmula de Anthony Fire. Els 3 euros del gin tònic més lo que li pagues a l'artista faller per entrar en primera. Però què passa? Si no se complís aquesta fórmula, junta total te fica un petardo per el cul i és igual a... una merda! Endavant! Amb el seu permís, se pot passar? Passe, passe. Venia a portar-li les esmenes al reglament per a que sàpiga vostè que ja estaven fetes. Molt bé. Ja era hora. Per fi hem acabat el reglament faller. Això ja que ser! El reglament. Si en recordeu del reglament faller, encara està en el calaix. I la subvenció de 9.000 euros d'Antonio Pardo la cobraré? Tampoc.